què heu trigat tant? Em pensava que us havíeu quedat tancades a l'escola. Calla, que jo pensava el mateix. A mi em fa un mal al cap que sembla que m'explotarà de tant repetir. No tornaré a riure, no tornaré a riure. Apa, que exagerades. Siau, exagerades nosaltres ens hem hagut de quedar tots a repetir. No tornaré a riure, no tornaré a riure. Durant 3 hores. Segur que no n'hi ha hagut per tant. A veure, tu quanta estona portes aquí esperant-nos? No ho sé, mitja hora? O potser una mica més. Ah, doncs llavors potser sí que no han estat pas 3 hores. Clar que no, però per què us han castigat? No li expliqueu. Va, Marta, sisplau, explica-m'ho. No, que em fa molta vergonya. Va, però si no ha sigut culpa teva. Clar, però això ha sigut molt divertit. Està bé. Ja l'explico. Resulta que la Marta l'han castigat a fregar el terra de la classe perquè no havia dut la feina feta. Sí que la tenia feta, l'únic és que me l'he deixat a casa. És igual, el cas és que t'han castigat igualment a fregar. I mentrestant ella fregava tot el terra a la classe, el professor Molina anava repetint unes coses de matemàtiques que ningú entenia. Si sumem la tercera part del nombre inicial i ho repartim entre els nombres restants, la part que queda dividida... La Marta anava fregant. Ha mogut un moment el cubell i patapa! El professor Molina l'ha trepitjat, se li ha tombat i ha quedat tot xop de dalt a baix. I ha caigut de culata. I després ens han castigat a tots per culpa meva. I mentre ella fregava tot el terra i les pupitres, nosaltres repetíem. No tornaré a riure, no tornaré a riure, no tornaré a riure. Doncs no sé què és pitjor, perquè jo avui he hagut de pagar 5 caixes plenes de mongetes. T'ho canvio. Sí, home, jo sí que t'ho canvio. Prefereixo 1000 vegades més quedar-me a casa per a mongetes que no haver d'anar a l'escola a estudiar. Però què dius? Si tu a l'escola aprens coses i quan siguis gran podràs estudiar. Estudiar, nosaltres. A nosaltres no ens fan ni cas, només volen que estudiïn els nois. Però sabeu llegir i escriure, en canvi jo no. Estic cansats. No gaire. Però n'aprendràs, perquè jo te n'estic ensenyant. Quima, no em començaràs. Jo preferiria anar a l'escola i no haver de fer de masovera. Doncs jo preferiria 1000 vegades fer de masovera de Quima que no anar a l'escola. Quima, què et sembla si a partir d'ara jo soc la teva masovera i la Pitu va a l'escola per mi? Però què dius? Ei, ho heu sentit? La Pitu diu que preferiria anar a l'escola abans que quedar-se a casa. Jo no he dit exactament això. Què? Em sembla que m'he quedat sorda, perquè això no ho he sentit bé. Que la Pitu diu que preferiria anar a l'escola abans que quedar-se a casa. Que Txequi la Maqui preferiria quedar-se a casa. Però jo no em quedo a casa sense fer res, jo treballo. A l'escola també treballem. A mi ara se'm fa un mal la mà de tant copiar. Doncs jo, quan arribo a l'escola, em tinc de ficar a treballar encara més. Llavors, m'adormo a classe. Normal, perquè és tan avorrit. Escolta el que diu el professor. Sí, i a més, amb aquella veu que té... Senyores i senyoretes, a continuació realitzarem una prova per esbrinar que tots vostès han estudiat. A callar i a seure. A veure vostè, senyoret Puig. Sí, senyor professor. Ja em pot recitar el poema A vos, dona verge Santa Maria? A vos, dona verge Santa Maria del món voler que es vol enamorar de vos tan fort que vos no voldria. Malament, Carmeta, que no està malament. que és de teatre. Ah. Ja em pot copiar 100 vegades el poema sencer. Carmeta, que 100 són moltes. Que és de teatre. Ah, si vols, fins al centre. Així m'agrada. A veure, vostè, senyoreta Pitu, qui només aquest? Castiga de copiar 100 vegades el meu nom no és Pitu. Però senyor, sí que és el meu... Però res, a callar i a copiar. Exacte, callar i copiar és tot el que fem. Però vosaltres podeu ser el que vulgueu quan sigueu grans. Sí, això m'agradaria. A veure, Fina, tu què podries ser de gran? A mi m'agradaria conduir trens, viatjar per tot el món i aprendre nous idiomes. Doncs tu segur que podràs aconseguir estudiar com es condueix un tren. Això si no em fan cada casa cuidant de la família. I tu, Ramon, què voldries ser de gran? Doncs a mi m'agradaria ser de gran infermer, per poder curar les persones que estan malaltes, com la meva àvia, i així no moriríem mai. Doncs tu segur que també podràs aconseguir-ho. En canvi, jo no. Tu què voldries ser? A mi m'agradaria ser mestre d'escola.